M'encanta la música xinesa, tio. De veritat, el del vídeo del Samu Wan ha servit per descobrir aquest gènere musical estratosfèric. Què tal la música, per cert? Massa forta, massa fluixa? Se sent bé la música, d'acord? Se sent bé, molt bé. Se sent bé. Aquí ho teniu, la nostra divisió és la divisió C, som l'Ajax. Juguem contra equips tan poderosos com són el Chelsea, com són l'Inter, com és el Leicester. El PSV de la nostra divisió, gairebé és un derbi això. Reial Societat, que si heu pogut veure el vídeo de la primera temporada, anava últim i ens va guanyar quan érem primers i ens va putejar de per vida. San Lorenzo, nou rival de tercera divisió. El Sevilla, que és un dels equips que em sembla que ha baixat, estava a segona. Tottenham i Wolves. Es diu Sassé no s'escolta, ara s'ha dubtat. M'agrada que em facis aquesta pregunta perquè vol dir que el meu comentari ha servit. He sigut prou subtil, però amb la repetició t'he fet notar que es diu sentir. Escuchar, en aquest cas, és castellanisme. És, en català han de dir se sent bé. O sigui, no t'escucho, vale? No t'escolto, és doncs fill de puta, escolta'm maleducat. No et sento vol dir que hi ha algun problema amb el so i que no m'estàs sentint bé, que la música està massa alta, massa baixa, qualsevol cosa. No escoltar-me és un tema ja de voluntat i d'educació. Si no m'estàs escoltant, és que ets un fill de puta. Llavors, tu en aquest cas no ets un fill de puta, el que m'estàs dient és que se sent bé la música. D'acord? És diferent. Perdó. Anem a preparar la meva alineació. Si heu vist el primer vídeo, sabreu que d'una banda hem fitxat Christensen a la defensa per ajudar a Blind o a Schurz. Al mig del camp vaig comprar Varela per substituir a Gravenberg o Klassen i el posarem de titular. Després de l'atac vam fitxar a Mariano, val? Llavors, com esteu veient, el meu mercat en aquest cas ha consistit en fitxar argentins, Icardi, Ocampos i Lo Celso. Per què? Perquè eren bones oportunitats de mercat, perquè em volia vendre Tadic, que no ho havia fet bé la primera temporada, i me'l volien comprar, per tant vaig dir sí, però necessito un recanvi top, i Lo Celso ajuda molt a l'equip, defensa i ataca, és ràpid, va molt bé al costat de Varela, segur que funciona. Icardi corre una mica menys que Mariano, però té 90 de definició en lloc de 79, crec que ens pot donar molts gols. Ocampos, em volia en fitxaneres ja la primera temporada, però sí que el volia provar. L'Inter estava molt interessat en ell i vaig dir, vull provar-lo aquest any. La segona temporada vaig veure Ocampos al mercat, dic, el fitxo, un argentí boníssim, tal, el vull comprar. I m'he venut a Neres, m'ha sortit per un preu molt similar, jo crec que surto guanyant. Ocampos té una mica més de mitja, és una mica menys ràpid, però té més definició. I, com us estic dient, són tres argentins que espero que ajudin a tallar Filco, perquè la primera temporada ha passat una mica desapercebut. Espero que ara que té panes funcioni més bé. L'equip és aquest, jo estic bastant content dels fitxatges que he fet, la veritat, crec que pot funcionar molt bé. Vinga, ja ho tenim tot a punt. Jugar partit, aviam amb què ens surt el Leicester. Justament fan servir a Tadic, que els l'hem venut, i Porto, per l'altra banda, el de la Reial Societat, bons fitxatges el del Leicester, tenen unes mitjanes molt elevades. He d'estar concentradot, perquè són només 9 partits i gairebé és que ara ho creu. Aquesta temporada no és per promitjos, que és el que em va putejar. Jo vaig acabar segon l'anterior temporada, però a la meva lliga, que realment hagués hagut d'acabar primer, però el FIFA, no sé, va preferir que guanyés l'Atlètic de Madrid per jo dels gols a favor. Bona nit, salí disfrutat, gràcies, Ulf, bona referència a Johan Cruyff. El que deia, aquesta temporada no és per promitjos, que és el que ens afecta als equips petits, perquè clar, jo puc fer-ho molt bé la meva divisió, però que les altres lligues paral·leles de la meva divisió, si l'Ajax suma 7, 8, 9, 10 punts i queda 9 de 0, doncs em baixa la mitja i no pujo. És que potser ni em mantinc. En canvi, avui que aquesta segona temporada és per punts, si jo ho faig molt bé, sí que puc aconseguir ascendir a segona i tenir un cert coixí de cara a la següent temporada que tornarà a ser per promitjos, d'acord? En fi, capità cap a Christensen, el danès per Lo Celso s'espera, veu a Varela, l'italià l'obre a la banda. S'encanta l'italià, hòstia puta, nen. No, el contracop, hòstia puta, Porto. Comencem bé, Varela, caca. Molt bé, Onana. Varela, si t'encanta, es poso classe, eh? Vale, aguanta, mira, Kudus. És que és el millor. Ara, compte que no es retalli Vardy. Vale, Blind. Molt ben tapat, no el rebot. No, sí, uff. Estem aguantant. Va, sortint des del darrere, una nova jugada. Christensen, a la banda. Masraoui, endavant. Ocampos per Kudus. Kudus per Ocampos. Va, és aquesta, nois. Ara sí. Hem de fer el segon i certificar la victòria. Ocampos, passa-la. Gol guarro, també és gol. Uf, de què la treu, eh? No sé si indica gol en pròpia o què. Aviam. Ui, és en puta porta. Doncs no, li dona... Oh, doncs gol de Lo Celso. Mireu.
Ah, però després la toca... El més llest de la classe, molt bé, lo Celso. Tio, no digues lo Celso. Jo no he sentit a ningú dir-li lo Celso, la veritat. Primer partit i victòria per 0-2. Twitter pronunciat per ell mateix, anem a mirar-ho. Si diu lo Celso et faig cas, però jo sempre li he sentit a tothom dir lo Celso. Aviam si diu el nom. Hola, I am Giovanni Lo Celso. Oh, que lleig. En sèrio diu Lo Celso? Bueno, li direm Lo Celso, però és lletíssim. Atenció que juguem contra el Tottenham. Molt bon equip. Varela no ha fet mèrits ara mateix. Provarem a Kudus i Lo Celso així. Marxa Varela i provarem a Anthony amb Promes per mig. D'acord, l'11 del Tottenham. Wan-Bissaka, bon fitxatge, però suplent. I l'altre fitxatge és Kovacic, tenen a Hazard i no veig ara ningú més nou. Molt bé, Tagliafico. Vale, capità, Kudus, pilota de Lo Celso combina amb Promes, Promes de nou per Kudus, Kudus amb Icardi, Icardi de nou amb Kudus de nou per Icardi. En queda alguna combinació per fer? Sí, aquesta, i xuta Lo Celso i gol! Quin fitxatge més bo que hem fotut! Gules de l'argentí! Gol de Lo Celso contra el seu ex-equip i m'he oblidat, no he fet l'LU rodona de demanar perdó. He dit a la puta merda, celebra-ho! Ai, em sap greu ara pel Tottenham, tio. Se l'emporta Promes, busca ara Lo Celso, de moment l'únic golejador de la nit. Que veu a Promes, va, ara sí, Promes. Xuc creuat? No, erra una altra vegada. No, amb l'exterior. Doncs golaç amb l'exterior al minut 77. Un gol que ens dona molta tranquil·litat. Home del partit, Lo Celso. Aquí tenim l'11 del Wolves. Ara veurem si efectivament... Oh, tenen a Matip de suplent i a Marcelo Brozovic, el de l'Inter. Juguen en defensa 5. Aurier, nou fitxatge, Boli, Coadi, Saiz, Johnny, Dendoker i Moutinho, Adama Traoré, Podens i Jiménez. Això aniran al revés, nois. Podens a la banda i Jiménez de davanter. La màquina és una mica idiota. Vale, Kudus, la roba. Combina amb Icardi. Icardi estaria bé que comencés a marcar, eh? Vale? Icardi, per favor. Doncs finalment es retroba amb el gol el davanter argentí. Vale, Kudus aguanta. Icardi li torna la pilota. Kudus, xuta-la allà. Què li està passant al Wolves? Ui, partit plàcid. Ens ho passarem bé. Lo Celso amb Kudus. I no m'ha sortit bé el barret que volia fer. No passa res. Li passem ara a Icardi. Icardi retalla i ara sí, pum. Ja està. Gravenberg. Vale. No és fora de joc? Golaç d'Ocampos! Molt bon gol aquí, regatejada al porter. Seguim invictes, seguim sense encaixar cap gol. I ho heu vist, estem jugant en definitiva, vull dir que no hi ha trampa. Ui, el derbi holandès! El derbi holandès contra el PSV. El PSV, pobre, és l'equip més fluixet de tots els que hi ha. Però està donant la talla, eh? Molt bé, va tercer amb 5 punts. Aviam, que realment som els únics que n'hem sumat 9. El Leicester 6, el PSV i l'Inter 5, Sevilla i Wolves 4. I tenim equips... Ah, no, vale, més fuig el San Lorenzo, és veritat. Sabeu qui ens guanyarà, no? El San Lorenzo ens apallissa, ho tinc claríssim. Va Mariano. Vale, passem-la. Jo Campos, que fa la vaselina... No. Aviam, Understall crec que fot un 97 com a mínim. Però és que aquestes vaselines estan fluixetes. Insisteixo que jo sé fer les vaselines. Per tant, no sé què està passant aquí. Kudus. Números a millor gol, també, eh? Aquest retall ha sigut increïble. Que bo que és Kudus, per favor, eh? La veritat. Molt bé aquest gol, eh? Joder. Molt bé aquest gol. Lo Celso. No. Passa-la. I arribes? Sí? Fora de joc? Ai, llàstima, Promes. Doncs semblava que sí, però no. No hi haurà gol abans de la mitja part. A no ser que em marquin ells ara, jeje. La passa cap a Gakpo. I ens marcaran abans de la mitja part, efectivament. Gràcies, FIFA. T'estimo. Promes, no em fa cas. És fora de joc. No? Doncs ojo, golaç, que no és fora de joc. Mare meva, Kudus. Quin golaç. És que és el millor, de veritat. Tots a fitxar Mohamed Kudus als modes carrera, si encara no l'heu provat mai. És que és genialíssim, tio. És genialíssim, eh? Uf, quin putíssim golaç, tio. Molt bé, jo patim pel fora de joc. Pensava que no ho era, però dic, ai, que se... Oh, no, vale, el lateral esquerre el trencava. El fill de puta que aixeca la mà demanant-lo. Quin golaç de Kudus. Un partit molt digne del PSV. M'ho ha posat molt difícil, molt més digne que el del Wolf, per descomptat. San Lorenzo... És partit fàcil, aquest xica. No hem de patir. Sabeu qui ens guanyarà, no? El San Lorenzo ens apallissa, ho tinc claríssim. Estem empatant a 0 contra el San Lorenzo, mitja part, i no hem aconseguit aprofitar cap de les múltiples oportunitats que hem tingut
I atenció, perquè el San Lorenzo no s'ha arrugat gens i ens han estat amenaçant, eh? Passem la Kudus. Antoni, surt del fora de joc, per favor. Digue'm que no és fora de joc. Marca-la, eh? Oi, oh, gràcies, Antoni! I assistència de Kudus, eh? Minut 85. Completament merescut. És que no he parat d'atacar, atacar, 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 atacar. No hi havia manera! Per favor, mira, és que el domini sigui completament meu. Ahir vaig haver d'anar a fer-ho a la radiografia, i demà al metge un noi, has tornat a donar... Hòstia, Miqui, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Miqui. En fi, ens toca jugar contra el Sevilla. Uau, aquest en fi m'ha sonat una mica com l'Agüero quan diu vamos a jugar, després d'explicar allò. Sí, vieron la bomba esa, el que explotó en Líbano, ¿no? Bueno, vamos a jugar. En fi. Tornat a dir, en fi. El Sevilla que juga amb un 4-3-3 amb Vidal, el Vidal del Barça, però no l'Arturo, l'altre, o sigui que encara és més dolent. S'han venut a Jesús Navas, és una venda que no entenc per què el mànager del Sevilla s'ha venut a Jesús Navas. Això sí, han fitxat a Lewandowski. Futbolista seguir Lewandowski, és que déu-n'hi-do, però només 2 gols en 6 partits, molt millor Kudus. Kudus és millor que Lewandowski, titular. La robarem o no? Ens deixarem dominar tota l'estona? No, merda, Rakitic. Atenció, el centre té pinta de gol. Gol de Jordan quan falten 5 minuts per arribar a la mitja part. Ah. Kudus a la banda. Ocampos, li tornes. Va, Kudus. Passa-la. Vale, Icardi, ara sí, ara no perdones. Atura. Gira. Molt bé. Per favor, Icardi. Molt bé, molt bon gol. Molt bon gol, de veritat. Molt bé. Lateral, lateral, lateral. Defensa la puta banda. No. Retallem. Gol bastant injust, aquest. Ah, 1.85 i 2-1. El Sevilla ha jugat molt bé, però mereixíem l'empat molt abans i hem perdonat abans el gol de la victòria. I us ho he dit, que encara teníem temps de perdre. Va, encara tenim temps d'empatar un altre cop. Kudus per Antoni. Aguanta. Vale, Icardi. Icardi! No, FIFA, tio! FIFA! Nah, injustíssim, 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 injustíssim. Mereixíem empatar, això era gol. És que mira això, 2 xuts a porteria, 2 gols, 56% de possessió, 6 de 10 xuts, atacant, i no ha volgut entrar. Mira, ens acaba d'empatar el Leicester. I ara la Reial Societat, que va ser el nostre botxí l'anterior temporada. Estem perdonant, eh? No es pot perdonar, que són partits de 4 minuts per part, hòstia. Perdonem massa, m'encanto, parlo... I clar, si marqués tot el que genero seria pro player. I si s'hagués regatejat més. És que, o sigui, jugar, jugo bé. Però perdono, perquè a més és que estic parlant, que no és fàcil. O sigui, els pro players juguen en silenci. Ells estan aquí concentrats sent... Gol. Aneu a cagar. Ho diu aquest joc, tio. Queda molt de partit, va, concentració màxima. Vale, Kudus. Fàcil, per favor, eh? Molt bé, Kudus assistint a Klaassen, li és igual al pitxitxi a Kudus. Kudus assisteix a Klaassen i marca, empatem ràpid. Klaassen li ha robat el lloc de moment a Varela, que de fet Varela havia vingut a robar-li el lloc a Klaassen. Lo Celso. No, pal! És que el que faltava! Vale, la baixa és Klaassen. Kudus. Per favor, eh? Oi, gràcies a Déu! Molt bé, Antoni, i molt bé, Kudus, com sempre, començant totes les jugades, eh? Ha posat aquell segon de pausa per veure on hi havia l'espai. Uf! Molt bon gol, hòstia! Guanyem 2-1 a la Reial Societat, ens ha costat moltíssim. Juguem contra l'Inter, és un equip que sempre em costa molt, històricament, en tots els FIFAs, amb l'Empoli ho recordareu. Ajax, primer amb 18 punts, però empatat amb el puto Leicester, i l'Inter, fatalíssim, amb 9, amb 6 punts. Aviam, encara pot sortir d'aquesta posició el Chelsea, fatal. Klaassen, per Kudus, vale, va. És aquesta. Mira-la. Mira, Ocampos. Ocampos no pots fallar, eh? Ocampos, per favor. Nah, molt bé, Ocampos, molt bé, Ocampos, molt bé, Ocampos. Que quan se'l necessita sempre hi és. Bé, Ocampos. Kudus, àrbitre penal. Àrbitre penal! Però si m'ha tirat! Calma. Kudus.
Més fàcil, carregat és el porter i assegurem la victòria. És que mira, 6 de 8 xuts. Segons això en tinc menys possessió, cosa que tampoc hi estic molt d'acord. Si he estat dominant i atacant i atacant i atacant. Vale, va, juguem l'últim partit, ens estem jugant al títol. Johan Cruyff Arena, és que estem jugant a casa, hem d'aixecar el títol aquí, hem d'aixecar el títol. Quina diferència, 21, 19, 17, 12, 9, 9, 8, 8, 6, 1. Aviam, aquí teniu l'11 de l'Alla, que si us el coneixeu, estem jugant amb el que ens està funcionant més bé. És a dir, Klaassen en lloc de Varela, cosa que em fa ràbia. I Mariano en lloc d'Icardi, que li ha costat una mica. La lesió crec que l'ha putejat. I aviam si ens ensenyen l'11 sencer del Chelsea en tota la plantilla de suplents. Mireu, de suplents tenen a Stones, tenen a Havertz, tenen a Chilwell i tenen a Coman. Coman fitxat, Stones fitxats. Atenció a aquesta pilota a segon pal, que no ens marquin, sisplau. Ho diu el Chelsea, tio. Fa molts anys era el meu equip preferit a la Premier. Mitja part. Em deixarà sense guanyar la divisió global i no pujaré, tio. Puto Chelsea de merda. Icardi. Kudus, per favor. Sí! Sempre Kudus! M'aplaudeixo a mi i l'aplaudeixo a ell. Molt bé, molt bona jugada, sortint des de porteria. Hòstia, estic per presentar aquest com a millor gol. Que bé, que bé, que bé, que bé, que bé, que bé. Acabem com toca, eh? Acabem guanyant la nostra lliga en el nostre món. Ara toca veure si els altres equips en les altres lligues no ho han fet tan bé com nosaltres. I per tant aconseguim pujar la divisió B. Com ja us havia comentat, passem a net tota la informació en un drive per consultar allà les classificacions, els nous pressupostos i pam! Hem quedat cinquers, si haguéssim guanyat contra el Chelsea, si haguéssim empatat contra el Sevilla, ja haguéssim aconseguit aquests 25 punts que té el Chelsea per aconseguir l'ascens, el campió ha sigut la Reial Societat, almenys no tornarem a trobar-nos aquest rival que sempre ens ho posa tan difícil. Tampoc tindrem molta pasta per tornar a fer fitxatges, 59 milions i mig, 5 dels quals surten d'un tercer premi al millor gol. Vaig presentar el golaç de Kudus que heu vist i per tant tenim uns milions extra, però tampoc en són gaires per fer fitxatges. I a més, com que Onana estava sancionat i volia donar-li una mica de realisme i una mica de novetat a la sèrie, vaig decidir que el vendria perquè així tindria més pasta per fer fitxatges, però m'ha costat moltíssim trobar un recanvi. Si voleu saber qui és, doncs ens veiem avui després del partit del Barça al meu canal de Twitch. Fins aquesta nit. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena.